Voleu oir la gesta del pros Bernat, comte de Ribagorça i de Pallars, que tingué braç de ferro amb cor lleial? Hi ha una vall tenebrosa, estreta i gran, per on el riu Noguera corre sonant entre dos murs de roques negres clapats. No s'hi veuen carreres ni caminals, i només s'hi esbargeixen llops famejants. Volem fugir del tracte d'hòmens mortals a prop de les niuades dels fers milans i bastir una ermita al bon Vicmar. Allí fa penitència el Baró Sant, vestit de pell de cabra, nu de tot drap, salmejant tot el dia, la nit plorant. Un vespre fort brugien els vents i els llamps, pareixia que el segle volgués finar. Veu tremolar la porta, que algú l'ha bat, sent una veu molt trista, gemecs i planys, corre a treure la tranca per caritat. Ja n'entren a l'ermita dos cavallers, l'un és home de dies, l'altre novell, amb dos membruts i grossos, d'aire soberg, amb dos xops i fangosos i sense alè. De fines malles eren llurs bons osbergs. La cara inclina a terra l'home més vell i l'aguanta amb sos braços el jovencell. Si és vostra llei com sembla la vera llei, cristians som nosaltres, Déu nos alberg. Bon alberg vull donar-vos, com mana Déu. Si sou clergue ni monjo, gran prons fareu. No sóc clergue ni monjo, sols penitent. En llarga post fa jaure a l'home vell. Aquest reviu i mira el jovencell. Fill de Ramon, abraça'm, Bernat, adeu, la mort sent en mes venes i és de bon dret. Jo que el Senyor moria, muir al servent, sols en sa greu deixar-te al mig d'un erm, sense haver fet proeses de cavaller. Ai, qui de sones causa porta gran pes, maleït el llinatge dels llausengers. L'ermità que l'escolta li diu: folles qui espera perdonança i maleix, plorant les teues culpes, els pits batent, perdona qui t'agreuja per mor a Déu. El vell plora ses culpes i tot dient: jo perdo a qui m'agreuja per mor de Déu. Gira els seus ulls a l'aire i cau estès. Vicmar sobre ell fa el signe de Santa Creu. Posa genoll en terra i diu sants precs. Més, qui el dol contaria del bon donzell? Cridant, les cans s'estira i los cabells, després calla i sanglota i diu després: en mal punt a qui fores Bernat fidel, en mal punt hi vingueres franc escuder. Mon pare molt t'aimava, que altre només, amb tu lo pas partia, el lli també. Tu en la guerra li feies quins bons serveis, si son escut perdia tenia el teu, si el destrer li nafraven tan bon destrer, als teus braços em duies, nin innocent, ma mare no em fiava ningú més, dels meus la llum darrere aquí fineix.